15 propostes de resolució per reconduir Catalunya cap a l'estat del benestar que vostès han desfalcat. Gestió responsable del creixement demogràfic, elaborant un pla nacional de recuperació demogràfica que minimitzi la substitució que patim a mans de la immigració d'altres continents i que freni els perjudicis que aquesta substitució en genera a tots nivells, cultural, laboral, d'habitatge, en termes de seguretat, de convivència i també de preservació de serveis públics de qualitat. Reducció de la pressió fiscal i priorització de les famílies catalanes davant l'empobriment estructural. Les nostres propostes inclouen rebaixes dels trams catalans de l'IRPF, sobretot per a les rendes més baixes i mitjanes, que permetin incrementar el sou net disponible de les famílies treballadores. Així mateix, proposem l'eliminació d'impostos com el de successions i donacions o el de CO2 i la reducció del 50% de l'impost de transmissions patrimonials per a l'adquisició d'habitatge habitual per a les famílies amb fills. Apostem també per garantir la priorització dels infants catalans en l'accés a les aules, garantint que els alumnes residents no siguin desplaçats de les seves zones escolars i que es deixin de reservar places derivades de la matrícula viva per a alumnat immigrant. Així mateix, exigim mesures contra el frau i l'efecte crida, com el retorn dels pagaments indeguts a menors extutelats per la dgaia, els que es van destapar fa uns mesos i els que continuen produint-se encara ara segons la Sindicatura de Comptes. Proposem la fiscalització estricta de les entitats externalitzades que gestionen els fons Fundació Resilis amb auditories externes que permetin fer aflorar nous casos perquè estem convençuts que som davant només de la punta de l'iceberg. Pel que fa a les mesures en habitatge, les nostres propostes s'encaminen a garantir la seguretat jurídica als propietaris, combatre activament les ocupacions il·legals i les entitats que les promouen i afavorir l'accés de les famílies catalanes a un habitatge digne. Policies locals i Mossos d'Esquadra han de tenir les eines jurídiques i operatives per procedir a desallotjaments amb caràcter immediat, protegint els drets dels titulars, evitant la degradació dels barris i impedint la proliferació d'activitats delictives. Cal una desregularització immediata de l'actual normativa que penalitza la tinença d'habitatge, topa els preus de lloguer i grava a qui estalvia per comprar pisos. Cal reservar borses d'habitatge públic a famílies nombroses catalanes, modificant els actuals criteris d'adjudicació que beneficien sempre la població immigrant. Finalment, advoquem per un nacionalisme industrial que ens permeti liderar la reindustrialització de Catalunya, prioritzant la indústria tecnològica i de recerca productiva, establint un calendari clar d'actuacions que permeti al sector recuperar pistonada i representar altra volta el 25% del PIB en 5 anys. Això requereix una font d'energia estable i barata, com la que ens ofereixen les centrals nuclears. Per això proposem allargar-ne la vida útil mentre es treballa en l'estabilització de l'energia nuclear de fusió. Volem llocs de treball qualificats i per això hem de potenciar un sistema educatiu enfocat al mercat laboral, potenciant la formació professional dual amb la pròpia implicació de les empreses. Proposem un pla de reindustrialització nacional dotat pressupostàriament que tingui per objectiu potenciar les empreses amb capital o accionariat català i amb seu fiscal al nostre país. I ja n'hi ha prou que l'administració ens alliçoni parlant tota hora de quilòmetre zero i de producte de proximitat mentre s'abasteix de producte estranger. Proposem que els diferents nivells administratius catalans impulsin polítiques públiques que comportin la compra preferent a empreses catalanes en un percentatge mínim del 70%. Els impostos dels catalans han de revertir a Catalunya i retornar en forma d'uns bons serveis públics. Ahir Junts ens acusava de no tenir propostes, doncs ja ho veuen, tenen un problema. Els catalans saben exactament quines són les nostres propostes. Per més malabarismes que facin, ningú, ni els seus propis votants, no entenen aquest cordó sanitari absurd, espanyol i fraudulent que ens apliquen. Poden trencar-lo a mitja legislatura, avui, ara, o bé poden esperar que els catalans el facin miques a les urnes. Vostès decideixen.